Aranyencs i aranyenques, com que el pregó d'enguany el fem els de la penya Apanemi, i som tots molt marxosos, no perdem temps i comencem. Veniu tots al centre de la plaça. Farem un petit escalfament. Anirem corrents fins a la plaça de l'església, tornarem i farem una sessió d'estiraments. Bé, bé, com que veiem que no us acaba de convèncer la nostra proposta, bé, no passa res. Ja correrem nosaltres. Comencem! En breus instants entraran a la plaça de l'Ajuntament un grup d'atletes de la penya Apanemi, atletes d'ahir, d'avui i del demà, acompanyant una torxa olímpica que va passar per Arenys durant les Olimpiades del 1992. Hem volgut trobar les nostres arrels. Hem buscat documents en diferents arxius, hemeroteques i biblioteques, i lletraferits. Les troballes que hem tingut han estat sorprenents. Tenim documents contrastats que demostren que Sant Zenon era un gran atleta del seu temps. Sant Zenon, aquell gran guerrer, era un magnífic llançador de javelina. Convertit al cristianisme, durant la seva vida va haver de superar molts obstacles. Això va fer que fos un magnífic corredor de tanques. També hem descobert que la lletra de l'himne de Sant Zenon ha estat canviada per algun que no li agradava massa l'esport. La lletra original deia: "Honor i glòria a Sant Zenon, un gran atleta de la nostra vila, que va conquerir el món guanyant una marató." Aquesta troballa ens demostra que Sant Zenon també era un gran corredor de fons. Però el descobriment més important ha estat el del retaule de la nostra església. Si us hi fixeu bé, en l'escut que està als peus del sant
i apareix escrit el lema que feia servir Sant Zenon en encoratjar els seus soldats abans de cada batalla. Sant Zenon deia: soldats de Roma, apa, anem-hi! Sí, aranyens, sí, Sant Zenon va ser el primer apa, anem-hi de la nostra vila. Aranyens i aranyeques, en nom de la penya Panemi, en nom de tot l'Ajuntament d'Arenys de Mar, que passeu un bon Sant Zenon 2008, que aneu a tots els actes que pugueu dels molts que s'han programat i sobretot, sobretot, que sigueu molt, molt feliços. Visca la penya Panemi! Visca Sant Zenon 2008! Visca! Honor!